Bona part de les poblacions que composen l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla han obtingut fons de la Generalitat Valenciana dins del Pla de Millora de Polígons Industrials, que aporta 12 milions d'euros per a les comarques. Les obres que els diferents ajuntaments han proposat han d'estar finalitzades abans de que acabi l'any per optar a les subvencions, però hi ha localitats que, a pesar de tindre el Pla de Millora aprovat, no podran destinar aquests fons a tal efecte. És el cas d'Onil, que desviarà els 250.000 euros previstos per al polígon La Marjal a altres menesters. Durant les dues darreres legislatures, la Vila de les Nines ha hagut de fer front a diverses sentències judicials en la seva contra, que han obligat a pagaments per valor de més de 5 milions d'euros a propietaris de terrenys expropiats, alguns d'ells 3 dècades enrere. Ara, una nova sentència referida a la zona AP18 obliga a pagar altre 1.800.000 euros, provocant la desviació de la quantitat prevista per invertir en la superfície industrial. Així, l'Ajuntament ha hagut de cancel·lar els treballs per a respondre al pagament de la sentència, deixant sense millora la zona. La sentència estableix un pagament d'1,8 milions d'euros per expropiacions al propi polígon, xifra saldada al mes de juny, però que ha deixat sense capacitat de maniobra el consistori colibenc, que ha hagut de rebutjar les ajudes de l'IBACE per a aquest polígon. Les obres a aquesta zona industrial, la de més recent construcció a la població, hauran d'esperar a una millor tessitura econòmica. La impossibilitat de millorar aquesta àrea industrial, la més extensa de la població, pot redundar en un perjuí per a les empreses de la zona, tot i que les seues necessitats bàsiques estan cobertes, almenys pel moment. A tret dels polígons d'Onil, els Bassalos sí que rebrà subvencions per a millorar-lo per part de l'IBACE, xifrades en 360.000 euros, dels quals 102.000 els aporten els fons europeus i la resta el propi IBACE. Des del consistori han lamentat que el pagament de sentències provinents d'altres legislatures llastre encara al poble.